Bé, una de les funcions que és interessant, si sou com jo que no llegeix les instruccions i provant investigar una cosa sense voler he endevinat, tenim el walkie-talkie, apretem la funció o F i després el 4, o apretem el 4 i el mantenim. Llavors fica freqüència, escanejant, i CTS i CS, escàner. Vale? Escaneja les freqüències i els tons, subtons amb analògic i amb digital. Vale? Jo per aquí tinc el Radio Ditty. Per exemple, tinc aquí un repetidor, l'R98. Vale? Si jo... Aviam si puc gravar. Si jo apreto... Posem... Aviam que es vegi, no sé si es reflexa. Bueno, jo ara apreto... Faig PTT. Vale. Ha detectat que surt a 431, 750 i el subtor 71.9. Llavors apretaríem la M i el podríem guardar com a memòria. Vale. En aquest cas no m'interessa, anem a canviar una altra freqüència. Aviam. El R94, aviam, si volem saber si so transmiteix. Apartem una altra vegada. R4, freqüència scanning, fem PTT. Doncs mira, ens ha dit que estem a 431, 650, amb el subtor 88,5. Vale? Llavors, jo he provat també amb un PMR. Vale? A la freqüència 446 jo li dono PTT i no el detecta. Aquí tinc un Baofeng que sí que té, bueno, que ara el ficarem a 44600, un moment amb un PTT, aviam què passa. Això vull dir que també detecta les freqüències de PMR, però si suposo que a molt baixa potència, no. Veus, en aquest cas, veus, 446 i surt el subtor 67 que el tenia posat. Vale? O sigui, jo ara me'n vaig... Aviam, 145.500. Apretem èxit, apretem la funció d'escaneig. Jo ara apreto 145.500. A veure què passa... L'ha detectat? Sí, 145.500 i 67. Deu estar l'opció ficada del subtor amb la 67 a la sortida. Bueno, anem a provar un altre repetidor. A veure. Ja veiem un de la zona 6. Apretem èxit. Apretem el 4. Escaneig. Apretem PTT. A veure què marca, mira, 431, 450 i no deu tenir subtor. Aviam, anem a provar. Aviam, anem a marxar d'aquí. Zona. Repes. Èxit. Calla't. Vinga, ara anem a apretar l'F4 i ara amb aquesta freqüència, en teoria, tindria que enganxar... Doncs no l'agafa. Amb el repetidor de Denia no l'agafa. Aviam. Aviam, anem a buscar un altre repetidor. Aviam, l'R4. Mira, aquí surt. 145, 100, amb el subtor 77.
A veure, anem a provar una altra. Per exemple, mira, aquest és un repetidor que tenim a les Terres de l'Ebre, que el vaig introduir, que estava en proves. Si jo ara apreto el 4, vale, jo apreto aquí. Veus? L'entrada 145.500 i amb el subtor 85.4. I ara vaig a provar, això no ho he provat, zona. I si anem DMR directes, a veure. Directes. Amb digital no detecta la freqüència. Aviam, amb un simplex. De moment no pesca. Tornem a provar. Aquí. Bueno, suposo que s'ha entès el tema, no? Que si jo ara aquí... Li posem 144.300, li apreto i vale, pues mira, l'ha detectat. 144.300 i el subtop perquè deu estar posat amb la memòria. Vale? Bueno, espero que us hagi semblat bé.